Hola, molt bona vesprada. El dret civil valencià, una ferramenta necessària per a una societat moderna i avançada. Ese és el titular del test de magazine d'avui, en el test de magazine a Telesafor, perquè anem a parlar amb membres representants de l'Associació de Juristes Valencians, que tenen en marxa ese treball per a guanyar en els estatuts i en aquests drets civils valencians. Una qüestió de la que ja hem parlat en programes anteriors, però volem saber en quin punt es troba i, sobretot, també si aquesta situació de canvi a través de les eleccions ha afectat en el treball que afecta a cadascuna de les administracions públiques per aconseguir aprovar aquestes mocions que, en el cas de la Safor, a través de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, per unanimitat ja s'ha recolzat, s'ha aprovat aquesta moció en la qual es treballa des de l'Associació de Juristes Valencians. Els presentem els convidats que ens acompanyen, que van a donar-nos tots els detalls i a recordar-nos la importància d'aquesta lluita que tenen entre mans. Com a president de l'Associació de Juristes Valencians, José Ramón Xirivella. José Ramón, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I també ens acompanya com a advocat i membre de l'Associació de Juristes Valencians, Vicente Clemente. Vicente, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, que no se m'oblide, parlem d'aquesta qüestió, perquè el pròxim dilluns, dia 20, hi haurà una conferència xerrada en el Saló d'Actes de la Universitat Nacional a Distància de Gandia, la UNED, en la plaça Escoles Pies, a partir de les 7:15 de la vesprada, el pròxim dilluns. Dret civil valencià, és el títol genèric. Estàs convidat, expressament, a més. Sí, acudirem a puntuals, perquè és que és una qüestió interessant i de la que ja hem parlat a través de l'associació. Necessitem que estiguen tots. Perquè és una lluita, un interès general de tota la ciutadania de València, el que tingui entre mans, no? Efectivament, i a més el que interessa és això, o sigui, que n'hi hagi una repercussió i un coneixement per tant per tots els valencians de la importància que pot tindre i que té el dret civil per tots. Per tant, esteu expressament convidats i esperem veure-vos allí. Anem a recordar quines seran les persones perquè participarà vostè com a president de l'Associació de Juristes, però hi haurà més ponències en aquesta conferència del pròxim dilluns. Sí, efectivament. Bueno, tindrem el plaer de comptar amb un professor de dret civil, que és Federico Arnau, que és professor en la Universitat Jaume I de Castelló. Intervindrà també un notari de Gandia, que es diu Vicente Juan, escrivà, és un notari, bueno, que té la seva plaça en València, però que és molt arrelat en la comarca. Intervindrà també l'organitzador de l'acte, que és el professor de la UNED, Ximo Esteve, que també és membre de la nostra associació. I bueno, estem molt contents per fi d'estar en la Safor, perquè la veritat és que una comarca, bueno, lògicament molt valenciana, i que aquest tema s'ha pres en molta rellevància des que es començava la campanya fa 3 anys. Gandia va ser dels primers municipis que per unanimitat dels 25 regidors de tots els partits polítics se va demanar en el seu moment la retirada dels recursos d'inconstitucionalitat que pesaven contra l'Estatut, perquè del que estem parlant en definitiva és que el nostre Estatut arreplega en 7 artículos la competència per a tindre lleis civils, per a solucionar els nostres problemes habituals en temes de dret de família o temes d'herències, etcètera, que tenen altres 6 comunitats autònomes, i els valencians volem defendre el nostre Estatut, i aquest és el motiu de fons de la conferència, que volem fer, a banda, en un sentit molt didàctic. No es tracta de fer una cosa, l'objectiu és fer-ho d'una manera molt pràctica. Per això tindrem el plaer de comptar amb el notari, que des del seu punt de vista ens comentarà les coses habituals que afecten a temes familiars i que es tracten habitualment en la notaria. En definitiva, també defendre el nostre estatut, però també la nostra història i les nostres arrels. I per tant, no se mos ocorreix millor lloc també que la Safor. Però per un objectiu fonamentalment de modernitat, és a dir, per exemple... Clar, ho comentava abans, per una societat moderna i avançada es treballa per aquesta recuperació del dret civil valencià. Sí, perquè en realitat, per exemple, és una via de regular a travolta, perquè estigui vigent durant més de 3 anys, tindre a travolta una llei d'unions de fet, en aquest moment en què moltes famílies de cometes no estan casades, sinó que són unions de parelles, és important que tinguin drets. N'hi ha que recordar que el Codi Civil no preveu cap tipus de norma
protegisca els membres de les unions de fet. Això és una qüestió que s'ha de resoldre per fi, perquè, per exemple, si falta una de les persones que conformen una unió de fet, pues no té cap tipus de dret ni hereditari, i, per exemple, d'ús de la vivenda comú. Sí, sí, és un tema molt important, no? És un tema molt modern, molt actual, i que l'antiga llei que estigui vigent durant 3 anys d'unions de fet valenciana era un tema que s'abordava, per exemple, no? Clar, molta gent, o algunes persones que estan escoltant, us diu, i per què es va perdre aquesta llei? Bueno, nosaltres és que més que, a veure, parlar de recuperar, el que volem és que el que estiga és reconegut. Sí. Perquè al fi i al cap el no tindre un dret civil propi, com molt bé saps, va ser per els decrets de nova planta ja fa 3 segles. Sí. Però és evident que en l'Estatut d'Autonomia, en la modificació de l'Estatut, en l'aprovació en el 2006, se va reconèixer la potestat legislativa del poble valencià de tindre aquesta capacitat de regular en matèria civil i promulgar lleis, que va ser refrendat per les Corts, però també per el Congrés. És a dir, que aquest reconeixement com a poble que podia legislar en matèria civil com altres, sí, comunitats. 6 comunitats, claro, autònomes. És que, 15 milions d'espanyols. Que es diu molt pronte, o sigui, no és que València no pot, i sin embargo pot Balears, pot Aragó, Catalunya evidentment, Navarra, i nosaltres no, quan els Furs, per exemple, justament és un poble que ha tingut unes lleis pròpies. Sí, els seus trets identitaris. I per tant, efectivament, és a dir, recuperar, és reconèixer que València no pot ser tampoc menys que altres comunitats dins de la Constitució per poder legislar en matèria civil. I així va ser aprovat en l'Estatut del 2006, i en el Congrés també. Sí, el problema de fons és que una volta que s'aprova l'Estatut i se publica la primera de les lleis valencianes civils, que va ser la de règim econòmic matrimonial, que al final establia com a règim subsidiari en matèria econòmica matrimonial la de separació de béns, perquè n'hi ha que recordar que hi ha 250.000 valencians que continuen tenint com a règim propi el de separació de béns, aquells que se casen entre el 2009 i el 2016, quasi 250.000 valencians. Pues el problema és que per part del govern Zapatero se va ficar un recurs davant del Tribunal Constitucional i que després de 8 anys pues se falla, diguem que els valencians no tenien competència, encara que estava prevista. Que no deixa de ser una interpretació que va fer el Tribunal Constitucional, perquè era evidentment, nosaltres pensem no, és així, que estava dins de la Constitució el poder, en el màxim respecte, a més, a la Constitució, el poder legislar en matèria civil, en cap moment un text inconstitucional. No, evidentment, és molt important el que acabes de dir, Daniel, perquè no se declara inconstitucional el text o el contingut, sinó la potestat que tenia València per poder regular en matèria civil, a diferència d'altres comunitats, com Balears. Quins arguments s'utilitzen per a diferenciar València, pues una, la València d'altres comunitats? Una interpretació de l'article 148 de la Constitució. En el 149.8 de la Constitució diu que aquells territoris que en el moment d'entrar en vigor de la Constitució tenien un dret civil propi, en realitat fica que existia dret civil propi, tenien dret a regular-ho. Entonces, aquesta interpretació del terme existien, per part del Constitucional va determinar que aquells que Franco sí que es dona el dret civil propi pogueren desenrotllar-lo després, i nosaltres que ho teníem perquè històricament lo havien tingut, no? Pues sí. Interpretaren que com no estava en vigor en aquest moment, pues no tenien dret. És a dir, per part del Tribunal Constitucional consideren que... En un vot particular en contra. En un vot particular molt important, però bueno, consideren que és més important una interpretació rigorista de la Constitució que una voluntat de tots els valencians, perquè n'hi ha que recordar que ningú tingué un gran recolzament a nivell dels diputats valencians i també dels espanyols, pues bueno, lo ha interpretat d'aquesta manera. Nosaltres sempre som positivistes, és a dir, bueno, pues n'hi ha aquesta situació i el que pensem és que nosaltres hem presentat una proposta de modificació tècnica de la Constitució. Bàsicament, Daniel, en quin objectiu? En que
pensem que si les Corts Valencianes i les Corts Espanyoles consideren que haurien de tindre dret a regular drets civils, pues és una qüestió de fer aquesta xicoteta modificació en la Constitució perquè la voluntat política del Congrés estiga recolzada també en la sí. pràctica. No? I comentava que són 3 anys de, com a associació de juristes valencians, que porteu 4 anys aquesta lluita. Durant tot aquest temps, fins a l'actualitat, heu aconseguit un recolzament des de institucions, corporacions, associacions, a aquest tema vostre per a la recuperació municipis. De les... En el cas de comentar al principi, jo com a Mancomunitat de Municipis de la Safor, per unanimitat es va aprovar, després ja en cada, n'hi ha una moció, en cadascun dels ajuntaments, són pràcticament la totalitat dels municipis de la comarca de la Safor, sí. Però són un total de quasi 400 municipis sí, els que en tota la comunitat. Recolzen... Sí, sí. Efectivament. Sí, nosaltres dissenyem una campanya basada en què? És a dir, bueno, n'hi ha que recordar-ho, perquè molta gent no ho sap, no? Que desgraciadament els valencians no votaren nostre estatut. Val? En altres pobles sí, però en València, en la comunitat valenciana, no n'hi ha gaire una votació expressa per part de la ciutadania del nostre estatut. Nosaltres, per a tindre un gran recolzament, volíem que aquesta campanya fora de baix a dalt, és a dir, comptant la societat civil i el municipalisme valencià, que és l'administració més propera lògicament als ciutadans. Entonces, per què? Perquè per a quan arribara a Madrid nostra proposta no pogueren tindre l'excusa de que no tenia realment una ampla base social de recolzament. I és molt transversal, com veus. És a dir, així el que ens uneix a tots és la condició de valencians. És a dir, ahir estem recolzats per tots els grups polítics, bueno, menys un en concret. Sí, menys un a ratos, però bueno. Anava a dir, qüestió ja de colors polítics, qui es desmarca... Com? N'hi ha algun partit que es desmarque del recolzament? Clarament n'hi ha uno, que és Ciutadans. Sí, bueno, Ciudadanos, saps que... Bueno, que en alguns llocs sí que recolza i en altres no. Efectivament, així per exemple, en la comarca, bueno, pues, com hem comentat, Ciudadanos en Gandia vota a favor, sí. També ho va fer en Barts, l'alcalde de Barts, crec correcte. Que de Ciudadanos, també vota a favor, i en molts ajuntaments, per exemple, pues en Dénia, en Alberic, etc., regidors de Ciutadans, inclús van plantejar directament la moció. Últimament el que passa és que han canviat de criteri, no? Nosaltres no ho entenem perquè per part del màxim dirigent de Ciutadans, Albert Rivera, no? És català, i que no tenim coneixement de que hagi qüestionat mai el dret civil català, no tenem. Per què? I sobretot perquè fa poc han fet una aliança electoral en UPN, que és un partit navarro foralista, i bueno, no entenem per què els navarros i els catalans sí i els valencians no. Pensem que és una qüestió que s'ha de resoldre a nivell intern de ciutadans, perquè tenim el convenciment de que la immensa majoria dels regidors, els votants, i la militància de Ciudadanos... És que si no es despensa de la resta de partits... No, i sobretot perquè al final... Absolutament tots, eh? Estan en un partit que es diu constitucionalista... PP, no està respectant el nostre estatut, saps, Daniel? Entonces, és un poc curiós, això. És un tema... Che, pensem simplement que no n'hi ha hagut un anàlisi com veréis la qüestió per part de Ciudadanos, sobretot perquè... Una reflexió serena de lo que es tracta. Un partit com Ciudadanos, que insistim molt en desenrolls legislatius moderns, per exemple, en matèries d'unions de fet o en matèries de custòdia compartida, per exemple, pues no entenem per què no qüestionen la custòdia compartida en X comunitats autònomes i així, pel no fet de no tindre la competència, pues no se desenrolla. És una qüestió que entenem que esperem que canvien de criteri. Sí, que tampoc la... Dona una imatge d'incoherència no? en quant a plantejaments. Per anar rematant ja aquesta entrevista, s'estira el temps damunt, actualment, recordem que el passat 24 d'octubre en les Corts Valencianes es va aprovar aquesta demanda de tramitació, de la iniciativa de tècnica de la Constitució, però clar, s'avancen les eleccions i això ha fet impossible que aquesta demanda arribi ja no? a Madrid. Efectivament. Va ser per un dia, veritat, Vicent. O sigui, és una cosa... Che. No sé d'un dia per l'altre, però així no va ser, va ser un poquet pensat i fet, no? La màxima prioritat de l'Associació de Juristes Valencians, una vegada ja constituït els nous governs, de m'emprendre aquesta trasllat a Madrid. Efectivament, nosaltres pensem que, bueno, com has comentat, el dia 24 d'octubre se va prendre en consideració per...
bueno, crec que 85 diputats dels 90 i pico que n'hi ha, se van prendre en consideració la qüestió, a banda en uns discurs molt interessants, no? En el sentit de defendre el que era, estigueren presents, i bueno, va ser una cosa molt bonica perquè se donaven compte de la transcendència que tenia el fet de defendre l'autogovern valencià, val? Sí. Que és al final la qüestió de fondo, no? Llavors, desgraciadament, estava pensada l'aprovació definitiva i enviar a Madrid la modificació de la Constitució el dia 5 de març i el dia 4 el president va dissoldre les Corts, aprofitant aquesta competència que li donava l'Estatut després de la reforma del 2006. És una llàstima perquè, bueno, pues, en fi, esta que és una qüestió molt important de l'autogovern, pues, pensàvem que se podia haver avançat la seva tramitació. No? Entonces, bueno, pues, esperem que els diputats de la SAFOR, no recordava... Encara que no s'ha arribat al que s'esperava, però... Bueno, no sé. Però bo. Bueno, un poquet, el dilluns recordarem als diputats de la SAFOR, que és un tema molt important i que n'hi ha que esmentar-ho, perquè no n'hi ha dret que no tinguem per fi. Hem de tancar la ferida de la batalla del Mansa d'una volta. Efectivament, i que quan se constitueixen les Corts, ara, diguem, com decíem ayer, retomem el tema de... Com va ser el primer tema. De, i rematem la faena. Decíem ayer i rematem el tema perquè jo considerem que ja és hora d'això. Sí, sobretot si unes Corts no se prenen esto com una prioritat, després del recolzament públic que tenen, no has comentat, però, Daniel, tenim el recolzament de tots els sindicats, tinc a ser llista, la veritat és que crida l'atenció de l'ampli recolzament des del Consell de Col·legis Valencians d'Advocats, des de l'Associació Valenciana d'Agricultors, Saba Asaja, l'Associació de Treballadors Autònoms, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, ABACU, l'AMDA, Comissió Obreres, UGT, Intersindical Valenciana, un llarg etcètera. La veritat és que és el recolzament transversal. I sobretot molt de tot el territori valencià. Simplement per recordar-ho. És una qüestió que en Oriola, en Requena, en Villena, pues és un tema que s'ha aprovat. No? És un tema molt important, que és una qüestió de totes les comarques. Sí, un dret civil valencià que tenen, dret civil propi, que tenen altres 6 comunitats autònomes, i València també l'ha de tindre. Efectivament. Hem de posar el punt final. Vicent, José Ramon, moltes gràcies per acompanyar-nos, per refrescar-nos i actualitzar-nos aquest treball de l'Associació de Juristes Valencians per aquest dret civil propi valencià. I recordar, este pròxim dilluns, dia 20, a les 7:15 de la vesprada, en el Saló d'Actes de la UNED, de la Universitat Nacional d'Educació a Distància, en Gandia, en la plaça Escoles Pies, tenen aquesta conferència, aquestes xerrades al voltant del dret civil valencià, de la mà de l'Associació de Juristes Valencians. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Avui, des de la Biblioteca Central, en la primera planta, on està la narrativa, anem a presentar-vos la novel·la titulada Cara de Pan, de Sara Mesa. Aquesta novel·la tracta de la relació que s'estableix entre Cassie, que és una xicona de quasi 14 anys, i el viejo, un home molt més major. Per què vaig triar aquesta novel·la? Perquè em va cridar molt la faixa que porta el llibre i en el que es deia que era una xicoteta obra mestra de la literatura, de la narrativa actual, i que era també el llibre més aconseguit de la seva autora. Com vos deia, el llibre ens conta la història entre Cassie i el viejo, dos personatges que es coneixen en un parc casualment i entre els que s'estableix una relació un poc inapropiada, i lo qual provoca un rebuig, i que el que ocorreix és que mos fa el que pensem coses que realment, quan llegim l'obra, no succeeixen. No n'hi ha res a veure entre el que es conta, el que pareix que succeeix, i el que realment va succeir i el que s'interpreta. Llegint-la, em va recordar aquesta obra a altres dos més que tenim a la biblioteca. Una d'elles l'acabava de llegir i era la titulada Una hermosa doncella, de Joyce Carol Oates. I a la vegada
també a Lolita, de Vladimir Nabokov. Totes aquestes tres novel·les, com vos he dit, les podeu trobar a la biblioteca a la primera planta en la secció de narrativa. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. Posem el punt final. Tan sols desitjar-los que passen un bon cap de setmana i dilluns es veiem així amb més assumptes en el test de magazine a Telesafor.